la jornada amb la nova taula, en aquest cas una taula titulada Any 1925, coses vistes i la literatura europea. Abans li dèiem a en Jordi, personalment, i crec que és extensiu, als 3 membres de la taula, hi ha un tercer membre de la taula que ens està sentint, que ens està escoltant i que després el tindrem aquí, que és en Guillem, que ens està escoltant des de Massachusetts, des de la Universitat d'Amherst, Tots 3 tenim la taula amb 3 amics, és un goig, és un plaer. En Jordi, perquè el anem veient regularment a Palafrugell, i després de voltar per terres nòrdiques, cada any té com aquesta àncora, tu, Jordi, un plaer rebre's cada any a la Fundació i a la Montserrat, també, que l'acompanya. I a la Maria, que des de fa uns quants anys va venir recurrentment, cosa que ens fa molt contents, des de professora de la Universitat de Pompeu Fabra, de Barcelona, i en Guillem. En Guillem, aquí vaig a la qüestió personal, va ser company de recerca i de beca predoctoral. En Guillem, no recordo si no ho dic malament, seria el primer doctorant, el primer doctor, la primera tesi dirigida d'en Xavier, em sembla. Fa molts anys. Fa molts anys. I tot darrere hi va haver uns quants, alguns dels quals avui som aquí. Per reflexionar-hi, en qualsevol cas, ens acompanya Jordi Larios, que és catedràtic a la Universitat de Sant Andrews, que ha estat professor temps enrere de la Universitat de les Illes Balears, també de Cardiff i a la Queen Mary de Londres, que és on ens vam conèixer en un seminari que recordem els que hi vam ser el 2010 sobre la cara fosca de la cultura catalana i que ens ho vam passar molt i molt bé. I és on fins i tot ens vam conèixer amb alguns dels que som aquí, recordo la conversa i el sopar amb Jesús, i aquestes trobades precisament serveixen per això, per fer amics també, i per mantenir-los allà dalt. És especialista en Llorenç Villalonga, és també poeta i s'ha dedicat al programa cultural dels anys 20-30, i té un capítol sobre Josep Pla ja, que vas publicar el 2015, El país de Josep Pla, la petita pàtria de Salós i la pàtria de Foix, en aquell volum de funcions del passat a la cultura catalana contemporània. Al costat, que intervindrà després, la Maria Nasca, professora agregada de la Universitat Pompeu Fabra, que també ha voltat realment aquesta taula és molt internacional, som molt viatgers, perquè la Maria abans d'arribar a la Pompeu havia estat a la Sorbona de París, a Brown, a Harvard, i també havies col·laborat amb la UOC. I t'has centrat en qüestions de narrativa catalana contemporània, aquell volum Entenebrats, literatura catalana i bogeria, i amb un article sobre el relat del viatge d'un weekend d'estiu a Nova York el 1955 de Josep Pla, que és un excel·lent article que us recomanem. I des de casa després ja el presentarem, podem veure pròximament Guillem, el professor de la Universitat de Massachusetts, Amherst, i com us he dit, un amic molt apreciat. Jordi, tot ens interessarà que ens ajudeu a entendre una mica la posició de coses vistes dins d'aquest 1925, dins d'aquest context de la narrativa europea del moment i tot allò que us vingui de gust d'explicar-nos, ho escoltem. Moltes gràcies, Francesc. Bon dia. Jo et volia donar les gràcies a tu per la presentació i a tu i a totes les companyes de fet de la Fundació Pla, perquè per mi la Fundació és la segona casa. Quan soc a Palafrugell a l'estiu, fa molts anys que hi treballo i l'acollida sempre ha estat extraordinàriament generosa. També volia donar les gràcies a la càtedra de Josep Pla i a Xavier especialment convidar-lo. Quan vam parlar de què calia fer en el seminari d'avui, vam acordar que parlaríem de l'any 25, però en Francesc molt amablement em va dir mira, fes una mica el que vulguis. No sé si te'n recordes. Sí, perfectament. Jo parlaré una mica de l'any 25, però sobretot de l'any 28. Quin és el context en què treballa la mitjana dècada de 1925 quan publica Coses vistes? Carner és fora de Catalunya des de 1921 i ja és un poeta consagrat. Eugeni d'Ors també és fora, a Madrid, i del noucentisme en queden les escorrialles,
Riba té poc més de 30 anys i en fa 6 que ha publicat el primer llibre d'estances. Foix encara no els ha fet, els 30 anys. Gertrudis es publicarà el 27 i KR té el 1932. Josep Maria de Sagarra és, si fa no fa, de la mateixa edat que Riba. És autor d'uns quants llibres de poesia, de teatre, de Paulina Buixareu. Salvat Papasseit ha mort fa mesos. Hi ha modernistes que continuen escrivint, com la Caterina Albert, fa 20 anys que va aparèixer Solitari, un film apareixerà l'any següent, el 1926. Hi ha, esclar, el debat sobre la novel·la. Els escriptors espanyols també discuteixen sobre la novel·la. Els avantguardistes reaccionen contra el realisme de Valdós, de Leopoldo Alas, d'Emilio Pardo Bazán. Gustavo Pérez Firman ha parlat d'una lluita de classes literàries. Els escriptors d'avantguarda aspiren a enderrocar el gènere dominant. Els grans edificis novel·lístics del segle XIX el consideren un gènere impur, contaminat per la realitat, per la vida. Escriuen uns relats sense gairebé argument, autoreferencials, amb uns personatges que semblen ninots. No saben com definir-los, aquests relats. Unamuno inventa el terme nivola, Gerardo Diego parla de novel·loide, Azorín de prenovela, Gómez de la Serna distingeix entre novel·la grande i novel·la chica, etc. A Espanya, dues de les intervencions més conegudes en el debat sobre la novel·la es produeixen justament el 25, l'any en què Ortega publica 2 assajos d'estètica, La deshumanización del arte i Idees sobre la novel·la, i Pío Baroja La nave de los locos, amb un pròleg que és una resposta a Idees sobre la novel·la. Ortega creu que la novel·la és un espai de ficció tancat, sense escletxes que deixin entrar la vida, un recinte hermètic amb un mínim d'acció que d'una banda és imprescindible per fer avançar la novel·la i de l'altra té un paper menor, el que compta és la vida interior dels personatges. Els exemples de novel·lista modern serien Dostoievski i Proust, que escriuen novel·les en què gairebé no passa res. Baroja, en canvi, sosté que la novel·la és un gènere proteic i permeable a la vida, sense regles estables, i que el novel·lista es nodreix d'un fons sentimental integrat per records, èxits, fracassos, és a dir, un fons d'experiència que li permet construir els seus ninots. A La deshumanización del arte, Ortega observa que l'art nou, l'art d'avantguarda, divideix el públic en 2 sectors, una minoria que l'entén i una majoria que se sent perplexa davant d'un art que tendeix a prescindir dels elements humans. L'art nou seria un art per minories, impopular. Aquest art pot agradar més o menys, cosa que l'època exigeix. Aquesta reflexió d'Ortega sobre l'art nou s'insereix en una tradició favorable a l'opacitat de l'art i la literatura. El 1922, T.S. Eliot havia publicat La terra gastada, una de les obres cabdals del modernisme anglosaxó. És un poema difícil i no és pas estrany que sigui així. A The Metaphysical Poets, un assaig de 1921 sobre aquest grup de poetes anglesos del segle XVII, Eliot advertia: sembla probable que els poetes de la nostra civilització, tal com existeix ara mateix, hagin de ser difícils. A Catalunya, els representants més destacats d'aquesta tradició, la de Mallarmé, Ezra Pound o el mateix Eliot, són Riba i Foix. Pla opta per un camí molt diferent, ja que la seva estètica es basa en la claredat. Coses vistes és un producte d'aquesta estètica que Pla formularà 4 anys més tard, el 1929, en una sèrie de 3 articles a La Veu de Catalunya. En el segon, afirma: l'objecte més sinistre del món és el literat que escriu per una minoria selecta, per una colla de llepafils que s'entenen picant-se l'ullet, per al cenacle d'iniciats a 3 o 4 ximpleries solemnes, enravenats i culturals. L'al·lusió a Ortega i el rebuig de l'estètica que Ortega presenta com un imperatiu de l'època són evidents. Curiosament, no fa gaire que el concepte de minoria selecta ha fet un bon servei a Pla en un altre indret de la seva obra, la biografia de Francesc Carbó. Fa més de 40 anys, Dolors Oller confessava que, a l'hora d'escriure sobre Pla, la primera dificultat és vèncer aquesta notable sensació d'aclaparament que produeixen els seus 35 volums. Avui, l'obra completa de Destino consta de 45 volums i tot i que la bibliografia sobre l'home i la seva obra és més extensa i ambiciosa que la de gairebé fa mig segle, la sensació d'aclaparament continua sent la mateixa.
Riba va escriure sobre Pla a la segona meitat de la dècada de 1920 i a començaments de la dècada següent, de manera que no la va experimentar, aquesta sensació. Riba va publicar 4 articles sobre Pla en el diari La Publicitat, signats amb el pseudònim Jordi Marc. Aleshores, Pla només era l'autor de 6 volums, entre els quals figurava una primera biografia, la de Manuel Noguer. Tanmateix, en el primer dels seus articles, Riba ja fa evident que un bon punt de partida a tota crítica del complex Josep Pla rau en el fet que Pla és un gran temperament d'escriptor. En el segon, identifica Laurence Sterne com el gran precedent, sinó el mestre directe del millor Josep Pla, i fa notar els ecos de Gide en la seva obra. En el tercer, comenta que Maurice Barrés és una de les grans admiracions confessades de Pla, i en el quart es fa ressò de la suposada banalitat del seu estil, tot remarcant que banalitat, en aquest context, és un mot d'ordre confessadament gilià. De vegades, la crítica posterior ha insistit en la importància d'Esther i de Gide en l'obra de Pla, però hi ha un comentari de Riba en el primer dels 4 articles esmentats que ha passat desapercebut per bé que és significatiu. Riba diu: a la nostra lògica, als nostres principis, Pla oposarà la realitat viva del seu temperament, de la seva qualitat especial, del seu món personal, que és el nostre mateix, però desfet i recompost amb tot el sistema de valors canviat, allò que era gran esdevingut petit, allò que era petit tornat aclaparadorament gran. Aquí, Riba no fa cap referència explícita a Ortega, però no costa gaire advertir que per explicar el funcionament de l'escriptura de Pla, la seva visió del món, recorre a un dels conceptes que Ortega havia posat en circulació a la deshumanització de l'arte. Per Ortega la metàfora és el más radical instrumento de deshumanización, però no és pas l'únic ni el més simple. El més simple seria un capgirament o una inversió de la jerarquia de les coses. Desde el punto de vista humano, tienen las cosas un orden, una jerarquía determinados. Nos parecen unas muy importantes, otras menos, otras por completo insignificantes. Para satisfacer el ansia de deshumanizar no es pues forzoso alterar las formas primarias de las cosas. Basta con invertir la jerarquía y hacer un arte donde aparezcan en primer plano, destacados con aire monumental, los mínimos sucesos de la vida. Més d'un quart de segle després, Joan Ferrater manlleva 2 conceptes a Ortega, ensimismamiento y alteración, per analitzar el que considera les 2 línies temàtiques fonamentals de la novel·la El camp estret. A diferència de Riba, Ferrater sí que és explícit pel que fa a la procedència dels conceptes que fa servir per a la seva anàlisi. En tot cas, un i altre obren sengles vies d'interpretació general de Riba, particular o d'un text concret, la de Ferrater, que recolzen el pensament d'Ortega. En aquesta comunicació em proposo seguir les petges de Riba i Ferrater en el sentit que també em serviré d'un aspecte concret del pensament d'Ortega per identificar l'estratègia de Pla a l'hora de construir el personatge de Francesc Cambó en els 3 volums de Francesc Cambó, materials per una història d'aquests últims anys. Pla publica el primer volum del Francesc Cambó el 1928, el segon apareix el 29 i el tercer el 30. En el pròleg de la traducció castellana de Vida de Manolo, contada por él mismo, que va fer Juan Chabas, Riba observa: un temperamento, como el de Pla, por fuerza ha de odiar la exactitud, no diremos ya la ciencia, sino el mero realismo literario, y con todo de este realismo hace él, cuando le conviene, uno de sus refugios. Es capaz de emprender seriamente una monografía política en torno de la semblanza de un líder, monta todo un escenario històric. Per Riba, doncs, el Francesc Cambó, més que una biografia, és una monografia política. Al marge de la seva filiació, l'obra, sobretot el primer volum, va ser molt mal rebuda per una sèrie de crítics que no eren afins a la Lliga. En una conferència que va pronunciar el 1967, Gabriel Ferrater reprenia el fil de la crítica hostil o negativa al Francesc Cambó en deixar clar que Pla s'havia venut l'ànima al líder de la Lliga. Ferrater declara que en política Pla té una intel·ligència teòrica enorme, però té una ingenuïtat pràctica. Elogia la lucidesa d'uns articles que havia escrit el 1924 i es pregunta per què, pocs mesos després,
d'aquests articles es va posar al servei de Cambó. Ferrater pensava que Cambó era curt de gambals i de perspectiva com a polític, un individu quasi il·letrat, autor d'uns quants llibres dolents. D'altra banda, recorda que Pla forma part d'una generació que va contemplar el terrorisme envilit d'aquella època, es va adonar que Cambó era l'únic que tenia mitjans per fer una política d'ordre a llarg termini si hagués estat intel·ligent, i això li hauria fet cometre a Pla un error. Pla, diu Ferrater, en una setmana d'escriure diaris d'esquerra passar a escriure diaris de dreta. Escrigué una biografia sobre Cambó, que cregué que Cambó faria una política sensata, ja que en tenia els mitjans. Ferrater sempre es va mostrar molt crític respecte de la relació que Cambó havia mantingut amb els intel·lectuals catalans. En una entrevista de 1972 en què se li demana quina mena de testimoniatge polític, social o costumista veu en l'obra de Pla, subratlla l'actualitat d'unes notes de crítica política de l'any 24, els articles esmentats, i es lamenta. Pla va tenir lligam amb Cambó i d'aleshores ençà Pla no ha fet sinó d'esbarrar. La crítica i la historiografia posteriors han examinat aquest lligam. Han dit les seves sobre el gènere en el qual caldria escriure els 3 volums del Francesc Cambó i han estudiat la recepció de què van ser el projecte. Borja de Riquer, Xavier Febrés, en Xavier Pla. Ho han estudiat molt bé, això. La Cristina Badosa explica que el Francesc Cambó és el resultat d'un encàrrec que Pla va rebre per part de la famosa penya de l'Ateneu, el de donar a conèixer la figura del líder de la Lliga i el seu plantejament polític, que aleshores implicava intervenir des d'una posició conservadora i regionalista, avui en diríem autonomista, en la política de l'estat espanyol. Pla va acceptar aquest encàrrec, ja que la seva economia personal era més aviat precària i, a més, la figura de Cambó l'atreia perquè la seva política volia portar al camp de la vida pública el mateix que ell s'esforçava per portar al camp de la literatura realisme. Això ho diu la Cristina Badosa. Per escriure el volum va comptar amb l'ajuda del mateix Cambó i de Lluís Duran i Tortosa, un altre dels líders de la Lliga. El volum es va vendre bé i va provocar la polèmica considerable a què heu dit abans. Per això, Cambó va convèncer de continuar la redacció de la biografia i fins i tot hi va fer l'esquema. Per Badosa, el primer volum és una apologia de Cambó i de la Lliga. Abans he comentat que en un dels articles que li dedica el 1926, Riba destaca la complexitat de Pla, sense concretar-ne la naturalesa, encara que els seus lectors la poden entendre relacionada amb una actitud davant del món que és l'origen d'una escriptura determinada. Sens dubte, però, un dels vessants d'aquesta complexitat, que es farà evident sobretot a partir de 1918, és el vessant ideològic i polític. Marina Gustà ha estudiat l'evolució ideològica i literària de Pla des de la seva prehistòria, que començaria el 1917, fins ben entrada la dècada següent, sobretot en els anys 1920-1925, és a dir, els anys anteriors a 1928, que suposa un punt d'inflexió en aquesta evolució ideològica, quan Pla, diu Gustà, fa un viratge brusc en el que fins aleshores semblava, tot i les corbes, un trajecte sense gaire sorpreses, més aviat escurat cap a l'esquerra. Recentment, en Xavier ha matisat que aquest viratge brusc no és ben bé una conversió, ja que el nom de Cambó és un mite de la família Pla. En tot cas, segons en Xavier, el 1928 el pas de la publicitat a la Veu de Catalunya significa un trencament absolut amb tot el món polític i cultural del progressisme catalanista que li ha donat suport des de 1920. Abans d'arribar al que Marina Gustà anomena el cambonisme irreductible que Pla adopta a partir de 1928, amb tot el que s'hi amaga de servilisme, provocació externa i conspiració política, la trajectòria ideològica de Pla inclou, el 1928, el compromís amb l'Acció Catalana, el partit decidit de la Lliga, una fascinació momentània amb el feixisme italià i la relació amb el francès Macià que prepara l'intent de Prats de Molló. Un dels moments més lúcids d'aquesta trajectòria ideològica el configuren els 4 articles publicats per Pla a la Revista de Catalunya entre 1924 i 1925, esmentats per Gabriel Ferrater, que constitueixen una crítica demolidora del catalanisme burgès de Cambó. En el primer,
la crisi de l'autoritat a Catalunya i l'hora de l'acció francesa. Pla distingeix entre el nacionalisme d'acció francesa, que és un nacionalisme d'estat, i el nacionalisme català. Per nosaltres, escriu, nacionalisme vol dir lluita contra l'ordre jurídic dins el qual estem situats, mentre que els interessos del nacionalisme francès són els de l'statu quo. Els del nacionalisme català coincideixen, per contra, amb el dinamisme i amb la revolució. Pla està convençut que si es fa una política s'ha de fer fins a les darreres conseqüències. Agenollar-se davant del tricorni, en els moments que l'ordre tremola, sense deixar de flirtejar amb la subversió, és una política que en el cas que es pugui dir que existeix és la més dolenta perquè és el camí més llarg. En el segon article, Catalanisme i burgesia, parla dels errors polítics de la burgesia catalana, critica amb duresa la col·laboració ministerial de Cambó, que li sembla una invitació desgraciadament reeixida a creure en una política miraculista i un fet inexplicable, absurd, subpolític. En aquest moment, Pla considera l'instrument polític i el contingut ideològic de la Lliga Regionalista definitivament antiquats i superats i qualifica d'intolerable i falsa la fórmula camboniana monarquia, república, Catalunya, ja que encobreix un regionalisme folclòric i gairebé vergonyant. Sota aquesta fórmula hi hauria un mètode fals i inservible i Pla afegeix: Espanya és un país monàrquic. La casa regnant és com una pedra inventada que alimenta la petita vigoria que tenen encara els raigs de la roda del país. La monarquia, treballant a través de les tres forces més vives d'Espanya, clerecia, aristocràcia agrària, classe militar, manté sobre la península un sediment, una carcassa, la paraula és important, vagament organitzada i sensible, però dotada de certa duresa estructuradora. En el primer volum del Francesc Cambó ofereix una altra radiografia del règim de la restauració a propòsit de la pèrdua de Cuba i Filipines, les darreres colònies espanyoles d'ultramar. Hi ha una monarquia constitucional, afirma Pla. Hi ha dos grans partits de torn. Hi ha una aparença de sufragi. Hi ha una suposada premsa d'opinió. Hi ha una constitució i unes corts. Tot plegat és una enorme mentida i subsisteix sota una superestructura artificial de país políticament europeïtzat, una realitat feudal que manté el país en un estat somnolent alternat amb estats intermitents d'asfíxia. 10 anys abans, el 23 de març de 1914, Ortega havia formulat la seva crítica del règim de la restauració en una conferència titulada Vieja y Nueva Política. Aquí, Ortega distingeix entre dues Espanyes que coexisteixen sense tenir res a veure l'una amb l'altra. L'Espanya oficial, que s'obstina en prolongar los gestos de una edad fenecida, y la España vital, tal vez no muy fuerte, pero vital, sincera, honrada, la cual, estorbada por la otra, no acierta a entrar de lleno en la historia. Ortega opina que la España oficial es una fantasmagoria. La España oficial consiste en una serie de partidos fantasmas que defienden los fantasmas de unas ideas y que, apoyados por las sombras de unos periódicos, hacen marchar unos ministerios de alucinación. El punt de partida de la política que ell proposa implica reconèixer que cuanto ocupa la superficie y es la apariencia en caparazón de la España de hoy, la España oficial está muerta. Jo vaig rellegir aquesta conferència d'Ortega l'any 2014, no sé si era just abans o després que dimitís el Borbó emèrit, i era extraordinari veure que havien passat 100 anys per la situació anècdotes al base era pràcticament la mateixa. Com tots els intel·lectuals i escriptors de l'estat espanyol, incloent-hi Riba, Pla llegia Ortega i de vegades encalcava les idees i el llenguatge. El 1924 i el 1928, en plena dictadura de Primo de Rivera, la seva crítica de la monarquia espanyola és essencialment la mateixa que 10 anys abans havia formulat Ortega. La perspectiva, però, és diferent. La de Pla és la perspectiva d'un catalanista, paraula que aleshores en el seu idiolecte volia dir independentista. Pla es refereix a Ortega en diverses ocasions al llarg de l'obra completa. El conceptua com un dels grans escriptors castellans del segle. El 1931, proclamada la República, li retreu uns articles en què havia criticat Cambó i Duran i Ventosa.
No obstant això, la biografia tot just enllestida del polític no sols calca el diagnòstic d'Ortega sobre el règim de la restauració, sinó que construeix el personatge de Cambó Valença de l'elitisme que Ortega propugna a Espanya invertebrada. En el pròleg de la segona edició d'aquest assaig de 1921-22, Ortega anuncia que el seu objectiu és definir la grave enfermedad que Espanya sufre. Espanya invertebrada consta de dues parts, cadascuna de les quals planteja una definició o un diagnòstic d'aquesta suposada malaltia del cos de la nació espanyola. D'una banda, el particularisme, las partes del todo es la nació española, comienzan a vivir como todos aparte, y de l'altra, la ausencia de los mejores. Ortega concep la nació com un sistema dinàmic basat en la tensió entre una força centralitzadora i una força de dispersió i també com una massa humana organitzada, estructurada per una minoria d'individus selectes. Una nació seria l'acció dinàmica d'una minoria sobre una massa, tant és així que una societat sense aristocràcia, sense minoria, no és una societat. Expressions o termes com minoria de individus selectos, minoria de Grècia, aristocràcia, massa, no signifiquen aristocràcia de sang o classe treballadora, sinó uns mecanismes d'exemplaritat i docilitat. Segons Ortega, Espanya presenta un atroz paisaje saturado de indocilidad y sobremanera exento de ejemplaridad. La forma extrema de la indocilitat de la massa seria l'aristofòbia, l'odi que sent envers els homes millor. Per construir la figura de Cambó, Pla recorre al concepte de minoria grègia, d'home exemplar, superior, que Ortega situa al capdavant d'una societat ben organitzada, és a dir, d'una societat tulcó. En el primer dels 3 volums del Francesc Cambó, el líder de la Lliga apareix com un veritable prodigi des de l'edat adolescent, un polític de dalt a baix, voltat per simples diletants, un temperament dotat, el primer constructor dins un moviment, el catalanisme, que abans d'ell només havia estat un moviment de romàntics, un home que té una capacitat especial per adaptar-se a les circumstàncies, un polític que no ha afalagat mai el poble si ha encarat i li ha dit la veritat, un polític que fa admirablement la seva feina, qualsevol feina que calgui fer, amb una personalitat que s'imposa per una capacitat de treball incansable, per una resistència considerable, per una audàcia freda i aspra i alhora per una facilitat d'adaptació i per un do de saber-se situar verament colpidor. La forma del seu talent és incisiva, àcida, dràstica, d'escaire, i el seu humor agressiu, de manera que el Pla ha de xocar per força amb la mediocritat general. Pla assenyala la seva extraordinària vàlua que contrastaria amb la mediocritat dels seus enemics. Es podria objectar que aquesta caracterització de Cambó no passa de ser un pur exercici geogràfic i que els elogis desmesurats que Pla li dedica no demostren que construeix el seu Cambó amb la plantilla de l'elitisme que Ortega propugna a Espanya invertebrada. Doncs bé, en el segon volum, Pla es pregunta com era Cambó a l'edat de 30 anys i suggereix que, com que treballava de valent, no havia tingut temps de llegir gaire, per bé que el coneixement d'aquell centenar de volums en els quals està concentrada tota la sabidoria de la humanitat produeix la personalitat humana superior en el sentit més ple de la paraula. En el cas de Cambó, les coses no pogueren pas produir-se d'una altra manera. Al meu parer, aquesta suposada personalitat humana superior de Cambó, el fet de representar-lo enfrontat d'una manera gairebé sistemàtica amb la mediocritat general, la mediocritat de la massa i l'odi que despertava en aquesta massa, recordis el crit Viva Macià, mori Cambó, de la gentada que el 14 d'abril de 1931 celebrava la proclamació de la República en els carrers de Barcelona, el converteixen en un membre de la minoria grègia tal com Ortega la caracteritza a Espanya invertebrada. La voluntat de Pla de fer seu el judici d'Ortega sobre el règim de la restauració i el seu diagnòstic de particularisme a una Catalunya malalta avalarien la meva lectura. A Reflections on Biography, Paula Buckscheider assenyala que en èpoques de crisi nacional sovint les biografies es fan per encàrrec i el que s'encarrega
és una manera d'interpretar l'estat d'ànim, les aspiracions, els homes i les dones ideals d'un país. El Francesc Cambó no és, doncs, un exercici de realisme, com apunta Riba. Pla accepta l'encàrrec d'escriure la biografia de Cambó en plena dictadura de Primo de Rivera i en escriure-la proposa una lectura del país que s'allunya de la que havia defensat 4 anys abans a Revista de Catalunya. Com és lògic, en el centre d'aquesta lectura hi ha Cambó, el biografiat. Pla el representa com un home exemplar, ideal per 2 raons. Cambó li paga la biografia, li facilita els materials i, per tant, en determina el sentit, que també depèn de la quiescència i de l'adulació de Pla. La concreció o la traducció literària d'aquesta adulació té poc a veure amb el realisme, si és que realisme vol dir alguna cosa, ja que recolza en la matriu minoria selecta massa indòcil, que Ortega imagina en un dels textos fundacionals del nacionalisme espanyol més ranci. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per il·luminar-nos al voltant d'aquestes relacions entre Pla i la política també, que d'alguna manera planen sempre sobre la seva obra. Maria? Sí, bé, moltes gràcies a Francesc, a Xavier, al Bernat per convidar-me a aquesta festa i per fer-ho en el marc d'una taula que porta el títol Any 1925, coses vistes de la literatura europea. Quan em va arribar l'encàrrec, jo vaig fer potser una interpretació molt literal d'aquest títol, de fet no vaig preguntar exactament en què havia de consistir la meva intervenció, però sí que vaig pensar que si el que ens convocava avui era un llibre, Coses vistes, un any, 25, i la idea de la literatura europea que havia de fer era intentar reconstruir les lectures que fa Pla entre l'any 19 i l'any 25, és els anys de publicació dels articles que formaran part del volum, amb la idea d'entendre quins autors europeus havien sedimentat aquest llibre. Llavors, en aquesta feina he tingut molts acompanyants, molts guies, molts lectors, en el sentit que el que explicaré, més o menys de manera endreçada, en part ja s'ha dit, ho ha dit la Sílvia Calviment en l'estudi que té sobre el Chesterton a Catalunya, el Pep Sans en l'estudi sobre Egit en la literatura catalana, la biografia, evidentment, pot sortir de Xavier Pla, el conjunt d'articles coordinat per Xavier Pla sobre la recepció de Proust a Catalunya. Per tant, el que jo explicaré en part deriva d'aquests articles i el meu treball bàsicament ha estat de posar-los en relació amb un text que intentaré que sigui el màximament possible. També us voldria advertir que començaré amb un petit excursus a la literatura del segle XXI per després entrar en l'any 25 i les lectures europees que fa Pla abans de la publicació de Coses vistes. Com que ja m'imaginava que aniríem una mica justos de temps, el que faré serà llegir el text perquè sí que són 20 minuts i si l'improvisés segurament ocuparíem el més temps. El llibre La Guineu, de 2017, traduït al català per Pau Sánchez, l'escriptora croata Dubravka Ugrešić inclou al capítol un conte sobre com es creen els contes. Com era d'esperar, i descriu la manera que s'escriuen els relats. Ho fa explicant la vida de l'escriptor Boris Pilniak, a la qual juxtaposa 3 històries inacabades. Els contes, per Ugrešić, es fan enllaçant imatges, diàlegs, descripcions, reflexions i fins i tot receptes de cuina. Tots aquests elements, tan dispars entre si, tenen però una cosa en comú: parlen de la identitat i de la memòria. Tot i saber que cometré un flagrant anacronisme, m'agrada pensar que la proposta literària d'Ugrešić faria les delícies d'un escriptor tan lector com Josep Pla. També m'agrada imaginar-me què diria Ugrešić de Josep Pla, a qui de ben segur li trobaria a faltar una mica d'honirisme o necessitaria afegir-hi unes 4 gotes de Bulgakov o alguna imatge avantguardista. Com a escriptor de Palafrugell, Ugrešić s'ha construït una imatge d'escriptora nòmada independent, d'europea viatjada, que ha viscut com a exiliada d'un país que des del 1992 ja no existeix. A l'assaig Europa en sèpia, de 2013, Ugrešić resumia la seva vida d'aquesta manera.
Una mescla caòtica en què s'ajunten una infantesa socialista, la desintegració de Iugoslàvia, una guerra civil, nou passaports, identitats fracturades, traïcions, exili i una nova vida en un país d'Europa Occidental. Ogrèšić va abandonar Croàcia quan ja era gran, tenia més de 40 anys, en un gest de protesta contra el mur d'escurçons en què s'havia convertit el seu país. Pla, en canvi, va marxar en el moment de la seva formació, aquella etapa d'entreguerres que tan decisiva serà en la seva trajectòria i que el convertirà, malgrat les màscares que utilitzarà al llarg de tota la seva vida, en un cul inquiet sempre atent a la novetat literària. Amb la seva ploma testimoniarà alguns dels grans sotrats històrics que trasbalsen l'Europa del segle XX, la inflació al marc alemany, l'ascens del nazisme, la marxa de Mussolini sobre Roma, la Guerra Civil, la Segona Guerra Mundial, etc. L'any 1925, quan publica Coses vistes, ja ha treballat com a corresponsal periodístic a París, Madrid, Lisboa, Itàlia i Berlín. És des de París, on viu exiliat des del març de 1924, que fa totes les gestions necessàries perquè el llibre es publiqui i arribi al gran públic. Pla, en aquell moment, té la data per tornar a Catalunya per haver escrit un article crític amb el protectorat espanyol al Marroc i és conscient que el seu llibre passarà per la censura. Des de la capital de la República Mundial de les Lletres, el periodista es dona a conèixer com a escriptor i ho fa amb la clara consciència, o la tossuderia, de saber que aposta per un tipus de literatura que no és la més freqüent. Una literatura que vol i que ha de trencar amb la carrincloneria i el sentimentalisme, dues de les xacres que, al seu entendre, dominen en les lletres catalanes. Què en sabem, però, del Pla lector? Com podem resseguir les traces de les seves lectures? Quines influències d'autors europeus té Coses vistes? Un cop d'ull ràpid al text ens dona un resultat decebedor. Jo he llegit Coses vistes en l'edició de 62 d'aquest any, després d'haver-lo llegit fa bastant de temps en edicions Diana a la Biblioteca de Catalunya. Recordo haver-lo llegit fa bastant de temps i aquest any l'he llegit en l'edició actual. I l'he llegit amb la voluntat de buscar-hi referents literaris, aquesta idea de quins autors pots citar en un llibre com el que ens convoca. El resultat, com deia, ha estat decebedor. El llibre és lacònic en citacions i, a diferència d'altres obres de l'autor, té molt poques referències literàries. Tant pel seu origen, articles escrits entre 1919 i 1925, com pel contingut, narracions, descripcions de persones, records i paisatges i comentaris sobre cuina catalana, Coses vistes pretén situar el lector en un territori aparentment superficial. Es recrea en tipus anecdòtics, ataca els estereotips, rememora records poc caldosos en què Pla, el Pla personatge, no l'autor, és el protagonista. Amb la malícia que ells té basats, pretén distreure'ns amb tot un enfilall d'anècdotes matisades per un joc parcial que connota humorísticament el relat. No deixa de ser una veritat, ben deliberada, certament, que el relat, necrologia a distància d'un home jove, el protagonista sigui Martí Fus, un dels seus alter egos. Un jove esquiu, exaltat i solitari, la mort del qual serà vista com una gran desgràcia. Era vist, se'ns diu, com una jove promesa. Té gràcia si llegim clau autobiogràfica, que ell sigui aquest personatge que mor i que era la jove promesa que tot just estrena en la seva vida amb el seu primer llibre. Fus, en el text, advoca per, cito, un periodisme divertit, truculent, prou àgil per estrafer-se tal com és la realitat. Fi de la citació. Un periodisme fet per gent alliberada de la universitat i la profunditat oficial. L'antiintel·lectualisme de l'escriptor es pot relacionar amb el tipus de literatura que defensarà en els seus articles, la de la poètica de la banalitat, que té uns models literaris ben concrets. També correspon a un nou tipus d'escriptor periodista, l'encarnat, entre d'altres, per Paul Morand, l'escriptor francès que acaba de donar a conèixer els volums Ouvert la nuit, Obert a la nit, Fermé la nuit, Tancada a la nit, el 22 i el 23, era un dels grans fenòmens literaris de la França del moment. Un altre dels autors que Pla té al cap, en aquest cas pel seu caràcter agut i polemista, és Chesterton, que havia conegut a través dels comentaris que en llegit publicava la Nouvelle Revue Française. Pla veia l'autor britànic com el model del periodista que la literatura catalana necessitava, ja que podia contribuir amb una actitud fair play a dinamitzar el debat cultural.
Al llarg de Coses Vistes trobem, insisteixo, algunes poques referències culturals i literàries. Stendhal s'ha mencionat un parell de cops, el pròleg i el retrat dedicat a Joan Estelric, i en tots dos casos és relacionat amb l'interès pels detalls i la precisió. El relat Ramon de Montjuïc, la descripció de la llum de la muntanya li recorda la dels paisatges del pintor impressionista Alfred Sisley. Paul Morand li serveix d'autoritat per recordar que a França la cuina francesa es fa amb mantega i això permet lligar tota mena de substàncies. I Chesterton és utilitzat per ridiculitzar la vanitat dels italians. En un determinat moment, diu que els dibuixants Pere Anglada i Joan Sachs visqueren una vida similar a la del comte de Keyserlingk, ja que per trobar-se a si mateixos van anar a donar la volta al món. I finalment, en dos retrats, el de Chamà i el de Fabra, les referències respectivament a Saint-Simon i Voltaire, li serveixen per enaltir la importància del biografiat, de Chamà i de Fabra, i matisar o rebaixar en contrapartida la del referent il·lustrat. Tot seguit llegiré un fragment d'aquests dos retrats, són molt divertits, com tot el llibre, on es veu clarament aquest modus operandi de l'autor, de rebaixar el català i reduir l'il·lustrat francès. El primer fragment és del retrat dedicat a Chamà. En Chamà té una forma d'intel·ligència que, al meu entendre, és la millor. Pertany a l'escola de la vida i el seu fort és el coneixement de la naturalesa humana. Els seus avantpassats foren grans advocats i juriscònsols i alguns portaren el seu amor a la realitat fins a escriure sobre el dret privat. El nas, la boca, els ulls d'en Chamà provenen directament de la gran època. Podrien figurar perfectament a les memòries de Saint-Simon. El cos és digne de la perruca i la casaca del segle. El segon fragment és el referit a Fabra, a qui compara amb Voltaire, amb el retrat de Voltaire. Tothom coneix el retrat de Voltaire per Proudhon, que és el teatre francès a París. De primer cop d'ull, en Fabra hi té una semblança. Voltaire és representat vell, una mica jaberut, té l'inevitable plec lleugerament encarcarat de la seva època. En Fabra és un Voltaire físicament, simplificat, jove. Tots dos tenen, però, el mateix aire alerta, l'ull viu, el clatell fi, l'orella dreta. Tots dos tenen a la cara la mateixa arruga d'haver cursat el coll a la poca solta i a la imbecilitat. Espiritualment, potser ja no s'assemblen tant. Voltaire mira a terra i tracta d'aixafar tots els escarabats que pot. En Fabra té sempre els ulls a l'horitzó i, si la intuïció no m'enganya, és un visionari, un constructor de somnis i de castells interiors. Ja veieu com queden, Saint-Simon i sobretot Voltaire, aquesta comparació, amb escarabats inclosos. Per entendre les lectures que Pla va fer entre l'any 19 i l'any 25 i com pogueren influir la redacció de Coses Vistes, he intentat reconstruir el que Pla va dir abans de la publicació i fer-ho intentant evitar el que va dir posteriorment, una operació força arriscada quan tractem d'un grafòmen com el de Palafrugell, l'obra del qual és una reescriptura contínua i per tant sempre està contaminada pel que va dir posterior i per tant has de mirar quan ho va dir realment per poder establir una cronologia clara de les lectures. L'operació recorda una màxima de Rilke parafrasejada per Grécic al Museu de la Rendició Incondicional, que diu: la història d'una vida feta a miques només es pot explicar a trossos. Per tant, el que faré ara serà intentar explicar a trossos aquestes possibles lectures o aquestes lectures o aquests autors que sedimenten els articles previs a l'any 27. Cal tenir ben present també el context en què es publica el llibre, que, com és ben sabut, tenia com a centre el debat sobre la viabilitat i la modernitat de la novel·la com a gènere. L'any 22, el Jordi ho acaba de recordar, 3 anys abans de l'aparició de Coses Vistes, ha estat considerat l'any d'eclosió de les poètiques de la modernitat. És, recordem-ho, l'any de publicació de l'Ulisses de James Joyce, de La Terra gastada d'Eliot, de les elegies de Duino de Rilke. I és també l'any en què va morir Marcel Proust, deixant inacabada la recerca del temps perdut. Aquesta mort contribuí, la de Proust, contribuí en certa manera a la difusió de la seva obra i, com ha estudiat Xavier Pla, motivar la publicació de les primeres crítiques catalanes sobre el corpus proustià.
De tots els noms que acabo de mencionar, és el darrer, Proust, juntament amb el de Gide, el que està relacionat de manera més recurrent amb l'obra planiana. Després sortirà Dostoievski, que s'ha esmentat abans, però és el Dostoievski llegit per Gide. El palafrugellenc el devia haver conegut, l'obra de Proust, l'any 18 o l'any 19, a través del doctor Correlleres, que l'havia divulgat a l'Ateneu barcelonès. És a l'Ateneu també on s'aficionarà a llegir la novel·la revue française, molt admirada per Alexandre Plana, que en aquell moment constituïa la millor plataforma d'informació sobre l'actualitat literària francesa. La novel·la revue française va contribuir des del 1913 a la difusió de l'obra de Proust, de qui es destacà la manera particular de nivellar la relació entre el subjecte i l'entorn. Plasma de Proust en un article a la Publicitat, el que la gent llegeix, del 20 de març de 1924, publicat amb motiu de l'aparició de la versió francesa dels germans Karamazov, Dostoievski. L'interès que suscita l'obra de l'autor rus, a França, juntament amb la de Proust, es deu, segons Pla, al fet que, cito, la gent té fam de veritat i segueix per arribar-hi l'únic mètode de treball possible, l'anàlisi. I la citació. L'interès per la psicologia i la subjectivitat s'han de vincular, segons Pla, a un estat d'esperit col·lectiu, contradictori i paradoxal, que implica un predomini de personatges malaltissos o torturats. Aquesta idea, Pla, associa amb la capacitat de renovació que implica l'obra de Stendhal i de Proust, i més endavant Paul Morand i Jean Cocteau, a qui considera hereus dels dos primers. Segons Pla, aquests quatre autors, Stendhal, Proust, Morand i Cocteau, fan un tipus de literatura que les lletres catalanes necessiten perquè, tot i ser dispersa i fragmentària, respon a un esforç analític de veritat. 2 mesos després, a l'article França, el negoci de la cultura, publicat el maig del 24, l'escriptor implementarà el fariseisme de la cultura catalana, criticarà l'existència de censura moral, diu que Anatole France ha estat censurat per l'editorial catalana, i denunciarà la manca de professionalització i d'obres de nenes. Per canviar aquesta situació, considera que cal comptar amb noms com Jean Delteil, que en aquell moment era reivindicat pels surrealistes, que són importants perquè mantenen un sistema literari actiu amb un mercat i uns lectors que a la llarga poden fer possible la renovació estètica. L'altre cavall de batalla al qual es lliura el Pla polemista és, com ja sabem, la discussió sobre el gènere de la novel·la. En diverses ocasions, Pla associa la novel·la a una forma de to menor, que no obeeix a una estructura narrativa concreta i que privilegia per sobre de tot els detalls. Un fragment que ho il·lustra és el que llegiré a continuació, que correspon a l'entrevista escrita que li fa Carlos Soldevila de Cirellà el juny del 25, arran de la publicació de Coses vistes. Cito. El conte i la novel·la són coses inferiors, sobretot tal com entén la majoria d'aquests gèneres literaris. La importància de la novel·la i del conte està en els detalls, no en la seva composició, no en allò que tenen de plantejament, ús i desenllaç. La gent vol coses que siguin ben trobades, i en el fons, de ben trobada només hi pot haver l'objectivament de les coses, és a dir, els detalls. Al meu entendre, hi ha en aquestes paraules tota la teoria de la novel·la moderna, des de Stendhal fins a Proust. Fi de la citació. Per la part de Gide, per la part de la relació entre Pla i Gide, cal recordar que Gide arribarà a Pla a través de 2 assajos, no de les novel·les que publicarà posteriorment, com els falsos moneders, que són posteriors al 25, sinó els assajos Morceaux d'Asie, que és una selecció d'assajos que havia publicat en diverses revistes, entre les quals la novel·la revue française, que és del 21, i el llibre de Dostoievski, l'assaig sobre Dostoievski, que és del 1923. A Pla, sobretot li interessarà Gide pel que fa al contacte amb la realitat i l'allunyament respecte a una literatura llibresca. Per exemple, en un article a la Publicitat del 21, del 10 de gener del 21, diu: Mi primer movimiento de gran admiración por André Gide se debió a haber roto este escritor sus relaciones con la cultura anquilosada que da el liceo, la universidad y el cenáculo literario y haberse lanzado a la vida enorme y delicada.
Reivindicarà la literatura de viatges, és un altre dels temes interessants en el pla de l'època. Un gènere ben present al llarg de tota la seva trajectòria, del qual trobem traces, per exemple, al relat L'afer de la pensió urània de coses vistes. En el relat, però, s'elimina el to cosmopolita i aventurer propi del gènere, que es deia del periodista, que fa un viatge amb la voluntat de presentar-se com un personatge cosmopolita que coneix món i que va viure aventures, perquè és un relat en què el conflicte queda reduït a una pugna domèstica i sentimental. El jo narrador explica que s'instal·la en una pensió de Roma, un lloc obscur i ple de crits, una olla antipàtica que li serveix per atendre l'italià popular, un lloc bastant rònec, però que li va molt bé per aprendre italià popular. El lloc, propietat d'una alemanya amb idees imperialistes, és regit per dues minyones, una piemontesa i una veneciana, que no s'atenen. El detonant de les crítiques, però, és una altra pensionista, una russa malaltida que acaba provocant un incident. Un amant engelosit a l'habitació i dispara uns quants trets. Davant d'aquesta experiència, en què viu aquest jo narrador com a pensionista d'aquest lloc de mala mort de Roma, el narrador es presenta com un neòfit que ha vist poc món i que per primer cop ha tingut un contacte real amb un exemple de vida complexa. Diu, això a mi em va bé per descobrir la complexitat de la vida. Contràriament al que el lector podia esperar, aquest contacte no li ha proporcionat cap ensenyament. De fet, l'última frase del relat és quan hi penso, veig cada dia... No, quan hi penso, veig que cada dia ho entenc menys. Per tant, al fons és un relat que explica aquesta perplexitat davant d'una complexitat que implica la vida, que implica la realitat i que no entén. La relació que té Plàtanzit, però, va més enllà de les referències, aquestes referències que puntuen, que van sortint en articles a premsa. L'obra de l'escriptor francès es converteix en alguns articles en el material textual del text planià, és a dir, Pla plagiat, és un dels altres grans plagiats per Pla. Més concretament, Pla plagiarà del llibre, Pla plagiarà del llibre Dostoievski en tres textos, en dos articles apareguts a la Publicitat l'any 21 i en un article centrat en Pirandello publicat a la revista Catalunya el 1924. Per tant, vas agafar el text francès i el tradueix literalment al català i incorporen aquests tres articles. El llibre de Gide sobre l'escriptor rus li permetrà reflexionar sobre la crisi dels caràcters en la novel·la i la necessitat d'entendre l'ésser humà a partir d'una psicologia no unívoca. En aquesta idea hi ressona també l'interès per l'obra de Pirandello, un autor que descobreix mentre és a Itàlia i que també recorre personatges duals i contradictoris. En un article publicat a la Publicitat el 1922, considera que el dramaturg italià evita el retoricisme i s'enfronta a el que ell anomena les raíces fresques de la vida. 2 anys després, El Día defensarà Pirandello com un autor sin retórica que busca, rebusca, estudia, ve las cosas desde todos los puntos de vista y luego escribe como puede. Pla, un cop més, parlant dels altres, està definint, això ja ho sabem, el seu projecte literari. Un projecte que, com el del teatre de Pirandello, implica una distinció entre la personalitat real i la social i una preeminència, perquè el mercat l'obliga, de la segona en detriment de la primera. En aquest projecte respon a l'objectiu de fer-se entendre i és un projecte al qual s'obedita una determinada poètica, la del to menor, o de la preferència per la intimitat. Ja per acabar, cal recordar, a més, la importància que tingui Gide en l'ús per part de Pla del terme banalitat. Això ho comentava també el Jordi fa una estona. Aquesta idea de banalitat, Riba creu que l'extret de Gide. Fou Carles Riba qui, en 2 articles crítics que dedicà al Palafrugellenc el 1924, parlà de l'ascendència gidiana de la paraula. Tot i coincidint el nom, Riba creu que cada autor entén la banalitat de manera diferent. Mentre que per Gide és una qüestió moral, per a Pla la banalitat recau fonamentalment en l'estil. Abans de concloure, m'agradaria fer algunes remarques finals. Refer, com he fet ara, he intentat fer-ho, a trossos les lectures del jove Pla,
l'anterior a les coses que ens convoquen avui aquí, ens permet entendre l'abast d'alguns dels mots clau de la seva poètica, els detalls, la banalitat, el to menor, i ancorar-nos en un marc cultural i històric concret. Un marc que té com a fars ineludibles alguns dels grans noms de la modernitat, Proust, Pirandello, uns crítics que contribuiran a la promoció del camp literari francès i europeu, Gide, i uns periodistes polemistes, Chesterton i Morin, que connecten amb l'esperit viatger del palafrugellenc. Per bé que l'escriptor no desenvolupa una interpretació pròpia de l'obra d'alguns autors citats, sap establir tot un programa literari fonamentant-se en alguns dels referents de l'actualitat europea. Subedita al seu programa tota una sèrie de noms. Aquest programa és el que traslladarà a la seva òpera prima. A Coses vistes, l'escriptor recrea anècdotes de tota mena, viscudes i imaginades, tot combinant factualitat i ficció i tenint en compte l'efecte que tindran en el públic. En fer-ho, sembla fer-se seves un parell de frases de Stendhal, que de ben segur li agradaria. Són frases extretes del llibre Passejos per Roma, que diuen així: totes les anècdotes contingudes en aquests volums són veritables, o almenys l'autor les creu veritables. Primera citació. I la segona: l'home més naïf d'entre nosaltres no passa una part del seu temps a imaginar-se l'efecte que produeixen els altres? Amb aquestes dues citacions acabo la meva intervenció. Moltes gràcies. Bé, ara farem allò que hem de fer. Donar-li... Aquí tenim en Guillem, que ens està veient el dia després d'Acció de Gràcies, des de Amherst. Digues alguna cosa, Guillem, que comprovarem que et sentim. Hola, bon dia. Perquè pugem el volum. Molt bé, molt bé. En Guillem ens ha estat seguint tota aquesta taula. És doctor per la Universitat de Girona i abans d'incorporar-se a la UMass Amherst va ser docent de la Universitat de Bristol i de la Universitat de Cardiff i també crec que vas col·laborar, Guillem, a la UOC i està especialitzat en literatura espanyola i catalana moderna i contemporània. És l'autor d'un llibre de referència per entendre el comparatisme a Catalunya titulat Ramon Esquerra, Geografia crítica d'un esperit comparatista, que es va publicar el 2015. I a més, en relació amb s'ha encarregat de l'edició de les correspondències entre Josep Pla i Jaume Vicenç Vives, l'hora de les decisions, cartes 1950 i 1960. És, a banda d'un estudiós, que el tenim aquí, el Mireia està acabant d'ajustar cosetes, crec que ja el tenim, és un bon amic, que malgrat que ens separi l'Atlàntic, també és un plaer sempre retrobar-lo. Guillem, moltes gràcies per acceptar la proposta i t'escoltem. Bé, bon dia a tothom. Espero que ens sentiu bé. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me en aquest magnífic congrés. Em fa molta il·lusió participar-hi, encara que sigui des de la distància. Moltes gràcies, Francesc, Xavier, Joan, Bernat, tot l'equip. Per mi és un plaer compartir taula amb els admirats, Jordi i Maria. He seguit les seves intervencions amb molt d'interès i jo el que faré serà parlar de la recepció de Coses vistes i de Josep Pla en el context de la crisi de la novel·la entre guerres i intentaré no trepitjar gaire el que ja s'ha dit. Bé, Coses vistes, amb el subtítol 1920-1925, apareix el 18 de maig del 1925, es distribueix des de la llibreria italiana, és el primer llibre important de Josep Pla, té 28 anys, es troba a París, fa de corresponsal també de la publicitat, i el seu llibre es converteix en un dels grans èxits
editorials de l'època, s'exhibeix en pocs dies, s'ha de fer una segona edició, omple les converses de les penyes literàries, de les redaccions de Barcelona, de tot Catalunya. El llibre és també el primer volum d'Edicions Diana, suposo que se n'ha parlat ja, aquest projecte editorial ambiciós, de curta durada, promogut per Ignasi Armengou, pel mateix Pla, també intervenen el seu germà Pere, el seu mentor, Alexandre Plana. Aquesta editorial té un doble objectiu. D'una banda, fer rendible el sector editorial en prosa i, per l'altra, revitalitzar l'estancament temàtic i formal que Josep Pla veu en la literatura catalana, la carrincloneria, no? A la qual feia referència a la Maria abans. Per tant, podem entendre Coses Vistes com un manifest, com la declaració d'intencions, d'una iniciativa que s'emmarca en el punt àlgid d'un debat sobre la crisi de la novel·la a Catalunya. Clar, aquest debat és reflex, d'una banda, una necessitat de redefinir els models estètics noucentistes, el paper de l'escrit en la societat. Ignasi Armengou, en un article que es titula L'antinoucentisme, doncs opinava que el noucentisme havia causat un divorci entre el poble i la seva literatura. I també és reflex d'un fenomen general a Europa. Arran de la Primera Guerra Mundial hi ha una transformació social profunda i es posa en qüestió la novel·la realista tradicional, la novel·la lineal, la del narrador omniscient, no? En el seu lloc neixen o es consoliden, millor dit, noves formes experimentals que puguin descriure el món modern, que ara és molt més caòtic. A la vegada, diversos intel·lectuals europeus escriuen sobre la crisi. Jordi ja n'ha parlat, Ortega y Gasset, no? Cal aquesta forma deshumanitzada, centrada en l'estil, més que no pas en l'acció. Podríem citar d'altres, no? George Lukács, teoria de la novel·la com el gènere literari de la modernitat, aquesta modernitat dominada per la incertesa, i molts d'altres, no? Mongelou, André Magua, André Gide, s'ha citat Eliot també. Clar, totes aquestes qüestions van lligades a d'altres debats europeus, no? Per exemple, la possibilitat d'una Europa unida després del gran crim de la Gran Guerra. I tota una sèrie d'intel·lectuals francesos i d'altres nacionalitats en parlen. Bendar, Roland, també, Ledru, en fi. Clar, tota aquesta crisi general europea també arriba a la literatura catalana, com la literatura europea que és, però ho fa d'una manera matisada. Aquí la crisi és potser més evolutiva que revolucionària, perquè en aquell moment a Catalunya, a més del context dictatorial, hi ha, primer, la voluntat d'institucionalitzar el català a través de la premsa, per exemple, claríssimament, i alhora també modernitzar la literatura per connectar-la amb les literatures prestigioses d'Europa. Hi ha la convivència entre el noucentisme, que defensa l'ordre i la forma clàssica, encara existeix en certa manera, i les primeres avantguardes, els nous corrents europeus que qüestionen la novel·la tradicional. Un exemple acceptat per la crítica del moment seria Francesc Trabal, amb aquestes novel·les, entre cometes, humorístiques, absurdes, que trenquen les convencions del gènere. Per tant, hi comença a haver més interès per les tècniques de Joyce, de Woolf, de Proust, és a dir, més narració interioritzada, monòleg interior, perspectiva psicològica, més trencament parcial de la linealitat, més experimentació formal en general. Al mateix temps, hi ha una preocupació per la manca de producció novel·lística en català, això és des de principis de segle, i és un fet que va lligat a un interès per l'evolució del gènere i la seva capacitat per crear públic lector. Tot plegat conforma una sèrie de qüestions recurrents que, coincidint amb la publicació de Coses Vistes, s'expliciten en els comentaris de Josep Maria de Segarra a l'article La por a la novel·la, publicat a La Publicitat el 26 d'abril, i de Carles Riba a la conferència Una generació sense novel·la, llegida el 5 de juny a l'Ateneu de Barcelona i publicada poc després a La Veu de Catalunya. Per una banda, Segarra insta els escriptors catalans a vèncer la por davant de la responsabilitat d'escriure novel·les, perquè és un gènere que, tal com demostrava Foc i Torres, amb la col·lecció Biblioteca Gentil, podia interessar al gran públic. Per altra banda, Riba adopta una postura més cautelosa
pel possible deteriorament cultural que podria resultar d'una acceptació indiscriminada del gènere sense disposar primer d'una bona cultura humanística autòctona. Riba diu, com que l'evolució novel·lística catalana s'estronca al segle XV, una possible solució per revitalitzar la novel·la a casa nostra seria l'adopció pacient dels models estrangers. Per tant, Riba reclama responsabilitat i qualitat als escriptors que vulguin fer novel·la. En paral·lel, d'altres autors, com Domènec Guansé, també reclamen novel·les capaces d'interessar el públic català. Joan Estalric té un article per la novel·la nostra, a La Veu de Catalunya, just abans que es publiqui Coses Vistes, on demana un esforç heroic, literalment diu heroic, per escriure una novel·la, perquè costa viure la novel·la, però s'ha d'admetre que és el gènere amb més capacitat de renovar la literatura i connectar amb la vida real. Just abans d'aparèixer Coses Vistes, Estalric esmenta Josep Pla dins d'una llista d'autors que, segons ell, ja treballen o semblen disposats a treballar en novel·la. Esmenta Roig i Reventós, Alexandre Plana, Prudenci Bertrana, Puig i Ferreter, Pere Coromines, Segarra i Pla. Per tant, ben variat. Però, esclar, el llibre de Pla no va per aquí. Coses Vistes suposa el naixement d'un model literari, d'una llengua literària també, que, tal com explica el pròleg, es fonamenta en el respecte de la realitat i la veritat a partir de la cura en els detalls i l'adjectivació. Sota l'autoritat de Stendhal, com deia la Maria, que és una de les poques referències literàries que esmenta directament, però que és recurrent al llarg de tota la seva obra posterior, Pla diu que en aquest llibre hi ha de tot. I què hi ha al llibre? Doncs podem observar un apropament de la literatura al gran públic. A més, ho fa amb recursos expressius i imaginatius propis d'ell, clar. També s'hi pot veure un contrast amb alguns dels paràmetres derivats del noucentisme. Per exemple, no hi ha preciosisme lèxic, la sintaxi no és engabanyada, i això ho fa gràcies a uns factors. Un d'ells és l'observació de la realitat immediata, les coses que ha vist com a autor, com a narrador, com a protagonista, perquè en el seu cas és el mateix. També una base fonamentalment periodística. Sobre el seu periodisme, Joan Creixells, el 7 d'agost de 1924, a la Publicitat, ja n'havia parlat de prosa lliure, inimitable, ell en diu de formes populars i maneres de dir vives, per accentuar sempre la intenció. Diu que pot ser fins i tot insolent, Pla, o Carner parla d'un estil boyish o murri, que fa servir l'adjectiu trapella, però sempre lligat al que demana el seu estil, no és impostat. Per tant, tots aquests autors valoren aquest estil inimitable, valoren l'agilitat narrativa, Pla el que fa és incloure diàlegs, tocs irònics per connectar amb el lector, i tot això està en consonància amb el periodisme europeu del moment. Un altre factor és la varietat temàtica dels textos. Com sabem, estan agrupats en paisatges, un intermezzo, una observació sobre cuina, hi ha 10 capítols de novel·la, 20 retrats de personatges, inclòs el seu, cosa que és bastant original. I, de fet, el títol de Coses Vistes remet a d'altres volums, el volum de Victor Hugo i també el Cose Viste del periodista Hugo Oyetti. Oyetti fins i tot fa una sèrie de volums que es diuen Coses Vistes, Cose Viste. Per tant, podríem dir que Pla fa una fuga cap al no gènere, o més ben dit, fuig les convencions, tant de la novel·la clàssica com de la novel·la moderna. En qualsevol cas, bona part de les ressenyes celebren Coses Vistes com una fita en el camí ascendent de la prosa catalana. En la coneguda ressenya de Josep Carner, el 29 de maig, a La Veu de Catalunya, el de les 21 canonades, es compara Pla amb els grans autors europeus, perquè és, in situ, més acolorit que Stendhal, més goian que Maurice Barré, més espavillat que els escriptors russos. És un escriptor enormement enllaminit amb el món i regalimant de poder expressiu. Ningú no negarà que en té per dar i per vendre. Bé, a més, Carner constata que el narrador és el mateix en totes les seccions del llibre
però que precisament la secció titulada Capítols de novel·la li sembla gairebé punyidorament autobiogràfica. Segarra, també de seguida, el 31 de maig, troba que Coses vistes és un llibre superlatiu, és un llibre modern i profundament català en la primera part. I també destaca els capítols de novel·la. Destaca especialment La tarda del barret fort, no? Aquesta narració diu que és la gran obra mestra de Pla fins aleshores i que és comparable amb Dostoievski, que és un dels novel·listes més invocats per la crítica catalana d'entreguerres. Citaré també un fragment de Segarra, diu: hauria d'anar a furgar al monstruós magatzem de Dostoievski per trobar coses que em toquessin tant al viu. Els capítols de novel·la i els moments de gran intensitat del volum, aquí les Coses vistes tenen un aire més meditat i més dolorós. Per tant, sembla que en un inici allà on la crítica diposita més esperances, com a futur novel·lista, és en els capítols de novel·la. En el seu moment, és cert, va interessar molt l'apartat dels retrats, per raons òbvies, però també els capítols de novel·la interessen. És un pla narra o ficcionalitza la seva experiència a les cases dispeses de Barcelona, de Berlín, de París, de Roma, de Lisboa. Són els textos que més endavant constituiran la vida amarga. Per exemple, des de la revista Art Novell, de l'agost del 1925, s'afirma que aquests capítols són veritables inicis de novel·la que ens manifesten un futur novel·lista. Ja comencen a destacar Pla com l'esperança de la novel·la catalana. Domènec Guansé troba que aquests capítols són, i cito, verdaderes novel·les en germen, plens d'humanitat, en moments d'una lúcida desolació que fan pensar en la literatura russa més corrompuda i més podrida. Concretament, Un àngel i La tarda del barret fort són una de les pàgines més intenses que avui s'escriuen a Europa. Curiosament, Guansé després es fa ressò d'un possible plagi de Pla d'un capítol de Dostoievski, la confessió de Starogin, de les confessions, arran d'un comentari d'Alfred Gallard. Bé, per la seva banda, Tomàs Garcés també opina que Dostoievski i també afegeix Paul Morand influeixen en el que ell diu la ficció, la misèria de Pla. Tomàs Garcés alerta de les grolleries, alerta dels estirabots innecessaris de la prosa de Pla i diu que voldríem que en un esforç de sinceritat cerqués el que hi ha en ell de poeta. Per tant, també l'exhorta d'alguna manera a acabar a fer el pas novel·lístic. Bé, malgrat totes aquestes consideracions, Pla es desmarca de les expectatives de la intel·lectualitat catalana i aprofita per mostrar alhora el seu rebuig a determinades fórmules associades a la novel·la, en especial a la imposició de lleis de coherència interna, perquè al seu parer aquestes lleis de la novel·la transgredeixen la funció que ha de tenir la literatura com a via de comprensió de la realitat. Hi ha aquest article, el del 20 de març de 1924, és a dir, un any abans de publicar Coses vistes, des de la publicitat encara, on contraposa aquesta exigència d'un argument unitari amb les recreacions arbitràries intuïtives i, per tant, positives de Dostoievski, Proust, Stendhal, Morand, Cocteau, efectivament, els dos últims, els de deixebles de Stendhal, perquè aquests escriptors van a la caça de l'home. És a dir, precisament gràcies al caràcter fragmentari de la seva obra, aquests autors aconsegueixen capturar l'essència humana. També, de la mateixa manera, l'interviu que li fa Carles Soldevila, s'ha esmentat a la revista d'ací i d'allà, Pla respon que la seva feina no és escriure novel·les, em demaneu novel·les, no? S'admira. I en relació amb el que ell en diu hamletisme català, es posiciona més del cantó subversiu que constructiu. Ell diu que, si voleu, el meu és un llibre de memòries, això sí, escrit amb un estil disciplinat, amb un estil agilitzat, gràcies al suplici, ell en diu suplici, de l'activitat periodística. I al final, malgrat no sentir-se al·ludit per la crida de Segarra a escriure novel·la, Pla marca que la importància de la novel·la i del conte, és a dir, en parla, no hauria de raure en l'estructura, sinó, amb això que dèiem abans, l'adjectivació de les coses, és a dir, els detalls. Bé, Pla continuarà una prolífica activitat literària amb la publicació de 3 llibres més,
publica a Rússia, Notícies de l'URSS, porta com a subtítol Una enquesta periodística, això es publica a finals del 1925. Publica Llanterna màgica, el 1926, Relacions, el 1927, tots aquests llibres encara sota el segell d'Edicions Diana. Ell continuarà defensant la seva postura davant d'aquestes demandes insistents per fer novel·la, perquè s'allarguen en el temps, perquè, tal com escriu el pròleg de Llanterna màgica, aquestes demandes no deixen de ser reserves crítiques d'un paternalisme difús. Des de la premsa, dialoga amb escriptors, amb crítics. Per exemple, la sèrie d'articles que Riba li dedica a la publicitat a finals del 1926. Riba reconeix en Pla un gran temperament nat d'escriptor, ho diu literalment així, per la seva capacitat d'observació i fins i tot l'emparenta amb figures literàries de primer ordre com Laurence Sterne, que és el precedent de Pla en matèria d'humorisme i també de descripció humana. Abans de passar a l'acció, fa aquesta descripció del tipus Sterne. Però Riba també li atribueix una manca de paciència. Aquesta manca de paciència és en el desenvolupament d'aquests personatges perquè els redueix en espectacle, els redueix en humorisme i impossibiliten que escrigui, diu Riba, una novel·la pròpiament dita. Les respostes de Pla solen reiterar la mateixa idea d'abans, és a dir, la contradicció inherent de la novel·la que busca representar el món de manera coherent, perquè, tal com assegura el 8 de maig de 1927 a la publicitat, i cito, aquesta realitat és ja de si mateixa prou important i prou complicada per enlletgir-la amb composicions, arcs de cartró i garlandes de flors artificials. Per tant, Pla insisteix en aquest concepte de vida i en aquest caràcter caòtic de la vida. Bé, aquest debat sobre el gènere novel·lesc no és aliè al resultat del Premi Joan Caixells de Narrativa. El premi es declara desert, segons Joan Estalric, a causa d'uns criteris d'un jurat que s'hauria fonamentat en una preferència excessiva per obres inèdites i de pura imaginació. Per tant, l'autor de Coses vistes, que no havia quedat exclòs, en aquell moment ja ha abandonat la publicitat per incorporar-se a la redacció de La Veu de Catalunya i publica, entre altres llibres, biografies. La biografia de l'artista Manolo Hugué, el 1928, i la de Francesc Cambó entre 1928 i 1930. D'aquesta manera, Pla pren partit per les posicions conservadores del líder de la Lliga Regionalista. Està convençut que és la millor opció després de la dictadura de Primo de Rivera, perquè Cambó, amb recursos, podria fer una política sensata, no? Com deia abans en Jordi, el critiquen fortament, però ell pensa així. Però, esclar, també pren partit per una altra cosa, que és per l'aparença, per l'estructura o pel format d'un gènere de biografia que en aquell moment també gaudeix d'una gran boga a Europa. Podem pensar en Lytton Strachey, en André Marois, Stefan Zweig, Hilaire Belloc, Emil Ludwig, Giovanni Papini, Chesterton. Ells, en major mesura, cultiven o s'acosten a aquesta nova biografia novel·lada, és a dir, afegeixen un interès literari sense apartar-se de la realitat històrica. De tota manera, els arguments de Segarra i de Riba sobre la necessitat d'una novel·la i les condicions literàries de Pla per fer-ho continuen vigents al tombant dels anys 30. Això es veu amb la publicació de 2 llibres sobre Madrid, primer Madrid 1921, subtitulat Un dietari, i Madrid, l'adveniment de la República, publicat el 1973. Això fa que Lluís Cabot, sobre el primer llibre, i també Ramon Esquerra, sobre el segon, tornin a demanar a Pla que escrigui una novel·la. Ramon Esquerra, en particular, recupera les paraules de Carles Riba sobre les condicions literàries de Pla, sobre el gran temperament nat d'escriptor, per demanar-li una novel·la moderna, que sigui equiparable a les que existeixen en les grans literatures occidentals del moment. Esquerra acostuma a proposar Pla com l'autor que pot ocupar les llacunes de la literatura catalana de cara al món, el proposa com a novel·lista, com a divulgador d'Anglaterra, com a divulgador de Catalunya a l'estranger, com a contista, perquè diu que hi ha episodis a Viatge a Catalunya que poden esdevenir contes, com el Ramon de Montjuïc, Coses vistes, és un conte. I, en certa manera, intueix la il·lusió autobiogràfica més enllà de les etiquetes paratextuals de dietari, de crònica, d'enquesta, de biografia, que acompanyen els títols dels llibres de Pla.
parla dels mecanismes novel·lístics o novel·lístics encoberts en els seus llibres, com Relacions, del qual, com sabem, aconsellat sense Plana, Pla va acceptar suprimir el subtítol de novel·la, però Esquerra li recorda a Pla que Relacions, i cito, no és altra cosa que una sèrie de capítols d'una novel·la en la qual manca una anècdota central. Bé, també és interessant perquè també compara Pla amb Pla per la capacitat de reflectir el clima en la societat a través precisament de la selecció d'anècdotes i per parar atenció en l'ambient, en l'època i en l'ànima del biografiat, no? Perquè Magà havia publicat Clima el 1928. Després el compara amb un altre autor, el compara amb Morgan, que és un altre autor de prestigi mundial, llibres sobre Londres, sobre Nova York, sobre Bucarest, i ho fa per uns quants motius. Primer el compara per l'espai literari que tots dos ocupen, és a dir, poden ocupar aquest espai de viatges, de retrats de ciutats, mostrar la ciutat com a tema literari. Més que no pas amb la història del tipus Marcel Barré, com havia fet Montoliu, ell el compara amb Paul Morand. També els compara per la veu narrativa, tot i que Pla diu que és superior, és més subjectiu, més impressionista, fragmentari, més irrespectuós, però encara no supera la intensitat poètica. També el compara per tenir intuïció, perquè tots dos saben com presentar com a real una vida que potser no ho és, i per una ironia que sap copsar el ridícul de les coses vistes i descrites. És a dir, és tot el contrari d'una enquesta, o una guia o d'un Baedeker clàssic. Clar, Pla, davant d'aquesta proposta d'escriure una novel·la formalment moderna, torna a declinar la idea de manera contundent, però està clar que aquestes tensions entre el libretisme i les expectatives del gènere que es posen sobre la taula insuflen nou material de discussió en escriptors, crítics de qualsevol signe durant els anys de la Segona República. I aquest debat renovat, que de fet reinicia Esquerra d'alguna manera, es torna a seguir la premsa dels anys 30, entre d'altres per Carles Soldevila, Manuel Brunet, de Montoliu, Sebastià Joan Arbó, Maurici Serrahima, Mercè Rodoreda, Josep Armengol, Rafael Tassis, etc. I això és perquè, tot i que no era la primera vegada que Pla se li demanava escriure novel·la per canviar a la qüestió del gènere en la literatura catalana, Pla respon a aquest crític jove, aquest Ramon Esquerra, i per tant devia tocar algunes tecles importants. I Pla diu el següent, citaré un fragment de Pla. Francesc, com vaig de temps? Val, acabo ja, doncs. Diu, un senyor a qui no conec, Ramon Esquerra, escriu al matí una crítica que agraeixo del meu llibre. I diu aquest senyor que un servidor podria ser el novel·lista que el país espera. Mare de Déu, el novel·lista que el país espera, i resulta que a mi les novel·les no m'interessen gens. Jo escric el que em sembla, de la manera que em sembla i allà on em sembla. Mai no em passa pel cap de llegir o d'escriure cap novel·la. El que m'interessa és la història, viure la història, ser, fins on em sigui possible, a dins de la història. Entre els amors d'un barber i els sentiments d'un fogainer de tren i la política de Cambó o la de Zanya, em quedo com a interès humà amb això darrer. El que queda és la història, el document històric. Òbviament, la crítica no es dona per vençuda i ara sí, per acabar, citaré una de les respostes d'Esquerra sobre aquesta qüestió, perquè crec que és interessant. Diu Esquerra, l'estil una mica barroc de Pla, que ha tingut una influència decisiva en tots els que han escrit darrere seu, servia meravellosament per a la tasca d'evocar i de descriure una terra i uns homes desconeguts del lector. Encara que es tractés de coses i d'homes que existien a 25 quilòmetres, Pla en sabia fer una cosa apassionant i els seus llibres són d'aquells que és una llàstima que no s'hagin traduït. Servirien meravellosament per l'esperit del temps i ens farien quedar bé davant dels estrangers. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies a tots tres per aquesta taula. Com a punts, només voldria dir que per un costat
costat el tema de la polèmica de la novel·la, en el cas de Pla continuarà fins i tot més enllà, als anys 50 encara amb el carrer Estret encara es continua debatent. I en relació amb la Maria, m'ha suggerit una qüestió, el repàs, una qüestió és les traces textuals, i l'altra és que, esclar, també podem aprofitar el fet que tenim la biblioteca de Josep Pla per veure tots els llibres que llegia d'aquella època, que per sort estan comprats i tenim les dates i tenim els moments i sabem el moment en el qual els va comprar i per tant allò que va llegir. O sigui, una cosa és la traça textual i després una cosa molt més complicada és anar a buscar les referències, les reminiscències no textuals d'estils que els autors que considerem que sabem que són referència de font. No sé si algú vol fer una pregunta molt breu, com tenim alguns minuts Jordi davant. Sí, és una pregunta, un comentari. Sí, o dos. Un és que, s'hi ha referit en Llorenç un moment així com de passada, però realment, realment hi ha l'autor més present em sembla Coses vistes per al·lusions, és Dostoievski, perquè hi ha un capítol, sí, hi ha el conte aquest és d'un àngel que va sortir l'any 24 en una antologia de conquistes, sí, en dos contes després de Pla en una publicació independent. És un conte que el Pla es troba un individu en un bar i aquest individu en un bar explica una història que és una mena de confessió. Això realment és un plagi descarat de Dostoievski, de la confessió de Stavrogi, un plagi diguem argumental. És un pensionista que el fill de la propietària de la pensió li roba, fa desaparèixer un objecte teòricament i ell l'acusa d'haver fet desaparèixer aquest objecte. Després el pensionista troba aquest objecte, és a dir, que l'havia extraviat ell, no li havia robat la criatura, però no diu això i la criatura s'acaba suïcidant. I aquest esquema argumental és el mateix en la confessió de Stavrogi, que són uns capítols no publicats de la novel·la Dimonis, que apareixen justament a França traduïts al Nouvelle Revue Française al març del 22, és a dir, que Pla els llegeix allà segur. I això és això que deia en Guillem, que un altre palafrugellenc, el Fred Gallart, li va ficar el dit a l'ull a l'Ateneu dient d'això, ens ho veiem que quan ho va sentir, ho va publicar en una revisteta i després en Gallart va traduir del francès la part de Dostoievski per demostrar que Pla havia fet un prèdic. De fet, Pla no hi va intervenir en aquesta polèmica i no calia, perquè aquest conte és aquell que acaba dient, i no sé si això acaba de dir és un somni, una imaginació o un plagi. Per tant, ell ja s'ha curat en salut d'entrada i acaba una cosa ben resolta. I després una cosa que volia dir sobre aquest caràcter autobiogràfic que molt perspicaçment detecta Carné, només de llegir el llibre, i a l'any 25, en els capítols de novel·la, hi ha un punt curiosíssim que després encara s'aplica a la vida amarga, que és el fet que els contes o relats, els capítols de novel·la, posats un darrere l'altre, dibuixen una mica la trajectòria de Pla com comença. Bé, la primera part de Coses vistes som en aquests entorns i després hi ha comença de Barcelona, Madrid, París, etc. Bé, només hi ha un conte que va ser a Itàlia, que és l'afer de la pensió fiorentina. Aquest conte és molt estrany, si llegeixes al començament, pel lector, perquè se suposa que passa a Roma, però el propietari de la pensió és alemany, allò està ple de russos, i hi ha dues cambreres que són, sí, això, una d'aquí, l'altra d'allà italianes, però bé, resulta que aquest conte, si vas a mirar els manuscrits en origen, havia de ser un capítol de la novel·la Berlín Oest, i passava a Berlín, era una pensió berlinesa on Pla bé, el Pla va canviar i va transportant-ho a Itàlia. Però em sembla que l'única raó inversemblant que se m'acut com a lector, perquè Pla fes aquest canvi, de fet, inversemblant d'escenari, i dir això no passa a Alemanya, sinó que passa a Itàlia, és que li faltava a Itàlia en el repàs que volia fer el George Clooney havia passat a l'hora de fer els seus contes, com s'ha passava a Alemanya, però ara passava a Itàlia i ja està. Que està bé, perquè d'una banda demostra la mena de tactes que tenia Pla amb la ficció, que és uns tactes saníssims, em sembla,
i d'altra banda que la voluntat aquesta autobiogràfica o de fer autoficció l'acompanya des del primer moment. Gràcies, Jordi. Si no hi ha més preguntes o comentaris, anirem a fer una visita al comissari Joan Safont. Ens ofereix la possibilitat d'alguna manera donar volum, cos, veure en primera persona alguns dels materials i de qüestions que han anat sorgint. Gràcies, Maria Dasca, gràcies, Jordi Larios, gràcies, Guillem, per ser-hi i per llevar-se tan aviat avui, també. I ens retrobarem aquí a la sala a les 4 de la tarda. Joan, ara, si voleu, podeu anar cap allà.